Avui, aquest matí, hem començat una nova campanya d'excavació aquí al jaciment de Santa Margarida i és una campanya diferent a com l'hem fet altres anys. Per començar, som un grup força més reduït que en altres campanyes. Aquest any no tenim estudiants amb nosaltres de cap de les universitats ni dels graus que col·laboraven habitualment. Són només personal de l'equip del SEM, membres de l'equip habitual, que treballem tot l'any al centre d'estudis. I ho fem en base als protocols que ens han recomanat les autoritats sanitàries, amb mascaretes, amb distància de seguretat, sense compartir eines, sense compartir dispositius i amb uns objectius adequats al que ens requereix aquesta nova situació. Aquest matí hem començat a destapar el jaciment. De fet, aquest any no destaparem tot el jaciment, només aquelles zones puntuals en les quals hi treballarem. Un dels nostres objectius aquest any a Santa Margarida és excavar aquest sector central on la darrera campanya, l'any anterior, vam començar a descobrir, a percebre unes estructures que són per ara les més antigues que tenim al jaciment i que possiblement són d'època paleocristiana. Aquest serà un dels punts d'excavació i tenim un altre punt una mica més allunyat on l'any passat vam estar treballant en una estructura encara per determinar, possiblement alguna mena de dipòsit i on hi continuarem treballant aquest any. Per tant, com veieu, és una campanya més reduïda perquè fa els efectius humans, els objectius de recerca, però per sort hem tingut l'oportunitat, les circumstàncies ens han permès enguany no aturar, tot i la situació, l'excavació a Santa Margarida.